El passat 6 de novembre, a la Biblioteca de Singuerlín, es va celebrar l'acte de signatura del conveni Santa Coloma Ciutat Universitària, encapçalat per l'alcaldessa Núria Parlon i els representants de les 4 institucions que en formen part, per formalitzar aquesta ciutat com la tercera d'àmbit universitari de l'àrea metropolitana de Barcelona. La idea amb la que nosaltres treballem és la de projectar la ciutat i el campus universitari amb les diferents institucions que en formen part com a marca de ciutat, però alhora també ofertar a la resta de l'àrea metropolitana en clau universitària uns estudis que tenen en molts aspectes, com el que fa referència tant a la UNED com al propi campus UB, com al Parc Salut Mar, una singularitat pròpia. Ja no som tres ens que van cadascú per la seva banda, sinó que a partir d'ara treballaran conjuntament i buscaran objectius comuns i buscaran encara més compartir. El conveni suposa el compromís de 5 institucions per continuar engegant projectes de manera conjunta que posin en valor els graus, postgraus i estudis superiors i la important tasca de docència i investigació que s'hi realitza a la ciutat. Prenen el torn de paraules, començaria l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, seguida del senyor Josep Maria Cortés.